Banys àrabs de Girona. Al peu de la catedral de Girona, una petita cúpula treu el cap per damunt d'un edifici de pedra. És la llanterna dels banys àrabs de la ciutat, que identifica la silueta d'aquesta petita joia medieval. L'edifici és captivador per la simplicitat de les seves formes i, un cop a dins, per la bellesa del joc entre llum i penombra. La construcció és d'estil romànic, però segueix el model de les termes romanes, dels banys musulmans i de les mikvès jueves a partir d'una tradició que es recupera durant el segle XI, amb el desenvolupament dels nuclis urbans i la necessitat de millora de la higiene. L'edifici s'estructura en diverses estances que permeten anar des de la zona d'aigua més freda a la més calenta. El visitant entra a través d'un petit vestíbul que el condueix fins a l'apoditerium, el vestuari. És, sens dubte, l'espai més emblemàtic dels banys, amb una piscina central de pedra de 8 costats i 8 columnes coronades amb preciosos capitells decorats. Fins al segle XIV, l'edifici manté la seva activitat com a banys públics. Ja al segle XX, els banys àrabs es restauren per retornar-los al seu aspecte original.